pregunta per la companya Som Energia i partint del desconeixement del tema és si hi ha marcs a nivell municipal o si ja s'estan fent coses a nivell de construcció de nous edificis, llicències d'activitat econòmica, etc., per incorporar el que demans clàusules també en tema d'eficiència energètica, consum i tot plegat. Si hi ha marcs de maniobra per aquí o s'està fent. Sí, s'està fent. O sigui, la part que competeix als ajuntaments, que entenc que deu ser el tema de les llicències d'activitat econòmica a nivell municipal, i nous negocis, etc. Fins i tot no sé si construcció de nous edificis i tot plegat, si ja s'està fent de ficar clàusules o obligacions a nivell d'eficiència energètica, fins i tot a nivell de consum, etc. En quant a des d'ajuntaments, sí que hi ha directives europees i després nous reglaments. Per exemple, hi ha el reglament d'eficiència energètica, hi ha el reglament d'estalvi, que després són contravinguts per la llei elèctrica. La llei elèctrica, la 23/2013, contravé 2 o 3 directives, o sigui, va en contra de tot sentit comú, és igual. Però sí que s'està fent, evidentment ara hi ha pocs projectes perquè no hi ha fons, però sí que legislativament hi ha molts reglaments que preveuen mesures d'eficiència energètica, mesures d'estalvi, per exemple, que temes tan senzills com la calefacció no s'escapi fora, o sigui, protegir l'envolvent, millorar l'envolvent, inclús també amb rehabilitacions d'edificis per això, per millorar l'envolvent i millorar l'eficiència. Després també, tot i que no hi ha, per exemple, aquí a Barcelona no n'hi ha, i el futur seria aquest repte que tenim, la tecnologia ja hi és, per exemple, hi ha les passive house, les cases passives que gasten una despesa pràcticament zero, aquesta és la tendència. El reglament hi és, i sí que des dels ens locals estan fent coses, per exemple, hi ha la xarxa pels ajuntaments, xarxa per la sostenibilitat dels ajuntaments, xarxa de municipis sostenibles i el pacte d'alcaldes, tot això de la Diputació, que estan fent moltes coses, però també es troben que estan lligats de peus i mans per la legalitat estatal. No sé si això respon la pregunta. Sí que hi ha interès, però hi ha poc marge de maniobra com en altres qüestions. Dintre de la legalitat, sí, exacte. Sí, era una pregunta molt semblant, però que li volia fer en aquest cas al company del seminari Taifa, perquè m'ha semblat molt interessant el tema del llibre blanc per l'economia social. Llavors volia preguntar si s'està mirant d'alguna manera d'insertar també criteris mediambientals en aquestes... O sigui, perquè he sentit criteris de tema de propietat, de redistribució i tot això, però tenint en compte que la nostra economia ara mateix és en la sobreexplotació de recursos, no? Doncs això... Los valores básicos es la sostenibilidad de todo lo que se hace. O sea, es un tema medioambiental, es básico de los valores. No olvidé. I el balanç social també és un dels 7 blocs que es utilitzen pels indicadors. Bones. A mi m'agradaria preguntar el tema de Som Energia relacionat amb els ajuntaments, que has comentat que com abans ha comentat ell, que hi havia com, no sé si, mantenir-se al marge d'això, però com veuríeu vosaltres com a ajuntament, si veiéssiu capacitats que un ajuntament canvia i diu, doncs jo no vull Endesa, sinó vull vosaltres, vull que Som Energia ho feu, perquè potser surt més barat que no pas crear una empresa municipal. Aquí hi ha bastanta matèria. Sí que, efectivament, actualment Som Energia, per petició de molts ens locals de tot l'Estat, ha fet un plec de condicions. Perquè, evidentment, ens vam trobar, quan vam començar a veure ajuntaments interessats i a parlar amb ajuntaments, ens trobàvem que cada ajuntament, per
bastia d'una forma diferent. O sigui, cada ajuntament tenia les seves condicions i jo només contracto amb una companyia que tal que això, pagaments, coses molt... No és que domicilies el rebut i llestos, no? Pagaments de 30, 50, 30, 60, 90 dies, havies de complir amb una sèrie... Com era tan complicat, tan complex per nosaltres gestionar-ho, cada ajuntament en concret vam decidir, nosaltres fem la proposta i si l'Ajuntament està interessat en això, endavant. Perquè realment, clar, nosaltres actualment estem parlant que som 15.000 socis i una mica més de 15.000 contractes. És un risc. Per un ajuntament petit encara ens hi podem, no hi tenim, ens hi veiem en cor. Però per un ajuntament gran, jo personalment, ara com a judit, no com a energia, fa por. Penses, ostres, imagina't que tots els subministraments d'una ciutat de Barcelona, que estem parlant que superaria el volum de negoci que tenim actualment. Això monopolitzaria molt i potser s'hauria d'anar molt a poc. O sigui, que l'increment de subministres de Som-Energia de l'Ajuntament no fos una gran part, no sé si tenim un màxim, no podia passar del 10%, realment ara no en sé el número exacte, però evidentment no pot coaptar tota la cooperativa perquè llavors no tindria molt poc de cooperatiu. Però sí, és un repte, realment. Després hi ha una altra qüestió que tenim els subministraments ininterrompibles, que ja va contar abans en Jordi. Hi ha subministraments que per més que no paguis no els pots tallar. Estem parlant d'hospitals, estem parlant de geriatries, estem parlant de subministraments que són importants i que no es poden tallar. Moltes vegades els ajuntaments es recolzen amb això per, diguéssim, allargar el pagament. Però jo la visió que tinc és començar per coses petites, però evidentment no tot, si no has d'esperar clar, si realment vols passar-ho tot, no estaria malament crear una petita cooperativa que ho gestionés. Però clar, tenint com tot el sistema àrea metropolitana Barcelona. És molt interessant la pregunta i la resposta, perquè planteja un problema que tenim real i que, si no volem fer volar coloms, és un dels reptes que tenim en aquests moments o que tindrem els propers temps, que és el canvi d'escala. Fixeu-vos que el discurs del Raimon era lo petit, endavant, no sé què, fent modestos, pum, pam, pam. I ella acaba de dir, és que si ens cau Barcelona, totalment, no? Bé, doncs així estem, no? És a dir, la gent de l'economia solidària, les iniciatives que tenim i el que estem fent, estem, diguem-ne, vencent resistències, estem avançant, som cada vegada menys minoritaris i menys perifèrics, però continuem sent, diguem-ne, un sector petit i marginal dins del conjunt de les relacions capitalistes i del conjunt, diguem-ne, del que funciona en el món. I per tant, el problema que se'ns està plantejant ara és, diguem-ne, una mica el com comencem a canviar la vida, com fem un canvi d'escala i el que significa el canvi d'escala. I en el cas, diguem, de Catalunya tenim Som-Energia, tenim ALS, tenim COP57, que són les 3 unitats per nostres de l'economia solidària més importants i que aquestes ja estan plantejades, canvi d'escala perquè estan passant de lo petit al mitjà. Però això significa tot un replantejament estratègic que al començament és per què? Tingueu en compte que estem en aquesta situació. I si miro en França, que ja te diuen que l'economia solidària està més avançada, no sé què més, doncs també tenen aquest mateix tipus de problemes. O Itàlia, en el qual, amb aquesta llei, estem relacionant-nos perquè estan ells també elaborant lleis, en el cas italià, regionals d'economia solidària. Llavors estem molt en contacte amb ells i no, diguem-ne, tots plegats estem amb aquest problema del canvi d'escala. Us ho cito per si voleu contribuir-hi, clar. Gràcies per la visió teòrica, tinc el dia a dia i és la visió més pràctica. Ens queden d'allà poquet, o sigui. Doncs de cara a això que deies de la pràctica,
pràctica diària. Jo estic completament d'acord que quan les lleis no serveixen a la comunitat, doncs s'ha de desobeir. Aleshores, per exemple, amb el tema dels consultadors i altres temes que puguin sorgir, que puguin crear dubtes i que no hi ha una informació, on podem trobar aquesta informació? Per resistir les coses que no són justes. S'ha de buscar. Us dic, vosaltres com a Som Energia hi ha algun... Donem informació. Si visites la plataforma, la plataforma és un lloc únic, és una comunitat on Aviam, hi ha dues bandes. Hi ha l'organització que nosaltres tenim a nivell local, per exemple, hi ha el grup local de Barcelona i tots els grups locals d'arreu del territori que van fent xerrades i que van creant comissions amb coses tan concretes. I en acabat el que tenim és la plataforma de vehicular-ho tot i posar-ho tot, compartir totes les experiències i hi ha molta informació. Sí que és veritat que, quan parlem del mercat del sistema elèctric, és un mercat molt complex, no és trivial que sigui complex, es fa a propòsit, no entrarem aquí, i és una mica de... Hi ha entitats, per exemple, tindríem la xarxa per la sobirania energètica, que fa un any i escaig que està en marxa, i després la seva homòloga a la resta de l'estat espanyol seria Plataforma por un Nuevo Modelo Energético. Plataforma ha estat vehiculada a través de diferents parts està a Madrid, està a diferents parts de l'estat espanyol i són bastant potents, tenen gent darrere, no sé si algú coneix el Jorge Morales de Labra, és un senyor que ha aparegut a diversos, és bastant mediàtic, no sé si coneixeu els documentals de l'Oligopoli. Oligopoli 1 va ser emès a La Sexta, una mica de recursos en línia del que comentava la companya. L'Oligopoli 2, Oligopoli 2, és un documental creat a partir de crowdfunding i que es pot accedir, a través d'internet, Oligopoli Off, tal qual, i ara s'està preparant l'Oligopoli Off. Oligopoli 2 és el que s'ha fet i ara s'està rodant Oligopoli Off, que parlarà d'alternatives que pot fer la ciutadania. També parla de temes dels comptadors, també parla de... Intenta posar una mica de llum a tota aquesta foscor que és el sistema elèctric. I després sí que és veritat que des de Som Energia i jo, des de la meva experiència com a equip tècnic que em barallo amb el dia a dia de la cooperativa, reps molta informació, però encara sí que és veritat que a nosaltres ens queda, i això està ja ho aviso, en poc tindrem un blog on hi haurà periòdicament bastantes notícies. De començar a fer un departament de comunicació una mica com toca. Hi havia una última de darrere. Parlàvem d'un comentari, quan parlem moltes vegades que Barcelona viu en una escala massa gran com per tirar endavant tot aquest tipus d'iniciatives, aquí una mica la feina serà nostra a l'hora de descentralitzar les competències de la ciutat cap als districtes, cap a districtes i barris, perquè en realitat Barcelona és un agregat de petits nuclis que sí que són molt més abastables de l'economia solidària, o sigui, aquí és el repte des de dintre de la institució, que és un dels punts en clau participativa que hem de costar. La pregunta és, al voltant del tema de les clàusules socials, que em sembla com una peça bastant important, has dit abans que en demanar criteris de qualitat ja hi ha un canvi significatiu a l'hora d'atorgar serveis, afegir el tema dels balanços socials. Què més hi hauria, què més funciona? El tema territori, o sigui, localització propera, què més caldria afegir en tot això per fer clàusules socials? A veure, el que hem après de l'experiència italiana, que és qui més han avançat en termes de clàusules socials i tenen reflectit amb una llei de l'any 2000, és que quan
quan les claus, diguem-ne, que ens és molt difícil competir només en el terreny econòmic, en l'economia estudiant. I que, per tant, si volem competir en aquest terreny, en general perdem. Tret d'excepcions, com el que he citat de la Mancomunitat de Municipis de Navarra, que aquests inclús competeixen en preus. Per tant, la idea és que hem d'anar introduint un tipus de clàusules socials que posi de relleu aquest valor social que podem mostrar, per exemple, en els balanços socials. Hem d'introduir elements de medi ambient i de sostenibilitat que també són molt importants. Hem d'introduir elements de gènere, hem d'introduir elements, diguem-ne, d'una comprensió una mica diferent però important de la inserció social i laboral de les persones més desfavorides i més futures. Hem d'introduir, evidentment, la qualitat del servei amb demostracions empíriques de la satisfacció dels usuaris. Tot això els italians van aconseguir-ho perquè quan va haver els acords de Maastricht els van reduir als ajuntaments el pressupost públic destinat a aquestes qüestions i aleshores la resposta de les cooperatives socials italianes, us recordo que n'hi ha en aquest moment 6.500 a tota Itàlia i que donen treball a més de 500.000 de persones. Per tant, estem parlant, en aquest cas, d'un canvi d'escala, més dèiem de la ofensiva i la capacitat i la força que tenen. Les cooperatives socials van plantejar una qüestió que ens sembla molt interessant i és que es comencessin a discutir les clàusules dels concursos públics a partir d'intervenció no ja únicament de l'Ajuntament, sinó de les organitzacions d'usuaris clients, dels sindicats i de les associacions de veïns. Gràcies a aquesta aliança que es va produir, l'Ajuntament de Bolonya no va poder més que acceptar les noves propostes que li venien i per tant va començar a operar d'una altra manera i gràcies a això les cooperatives socials han anat adquirint cada vegada més espai en tot el que és els serveis de proximitat i no únicament, sinó els jardins, el conjunt de les obres que porta a terme a l'Ajuntament de Bolonya. Això es va estendre a la resta d'Itàlia i en aquests moments, si existeixen aquest nombre tan important de cooperatives socials, és, entre altres raons, perquè tenen assegurat que una part important dels serveis municipals l'executen aquestes cooperatives socials. Doncs, si us sembla, posarem fi a les jornades d'aquesta segona sessió, perquè ja se'ns ha acabat l'horari de permís, que no sé diguéssim. Agrair-vos als ponents la predisposició i les vostres aportacions així que hem anat recollint, l'han anat recollint així. I de tot això en farem un resum com les altres jornades de debat i aquest cop l'hem pogut gravar, o sigui que també podrem fer un videoresum i així i ja ho difondrem per via web i contactes. Llavors també us recordo que amb l'altra campanya que estem, o sigui, la CUT de Barcelona estem realitzant dues campanyes, una orientada a poder primer aprendre i agafar-nos de les experiències que ja s'estan duent a terme d'una altra economia. També estem fent el mateix en relació a la participació en la presa de decisions per elaborar el propi model o per tenir eines per començar a confeccionar quin seria el propi model tant de producció a nivell econòmica com de presa de decisions a nivell de deliberació política. Per l'altra campanya, el proper divendres, com he dit al principi de tot, serien ja les terceres jornades de debat on discutirem sobre barreres de gènere, temps, edat, diferents barreres a la participació i una altra segona sessió que aniria al voltant d'experiències de pressupostos participatius, que aquí ha sortit una mica, tant els seus pros com els seus contres. I ara res, era una mica comunicar-vos i els que hi pugueu assistir i estigueu interessats, fins divendres que ve. Moltes gràcies per haver vingut.
arribat quan saps?